Ningú ha fet cas. Nosaltres el taller que volem presentar, volem dur a terme, és aquest nom bastant llarg, tan llarg, no? Te l'has llegit un parell de cops per entendre'l, però bueno, ja vale, ve a dir o ve a parlar sobre les cop més ortodoxes. Llavors pues som els monitors artístics i els tècnics d'esports. Anem clicant. Primer farem... Estava parlant amb el Virginio. Primer us presentaré la comunitat. El que farem és presentar-vos la comunitat una mica de com funcionen els tècnics d'esports. Després la Sònia us presentarà com funcionen els monitors artístics. Vale? I al final volíem fer una petita activitat. Com que som un petit comitè, pues, serà molt fàcil i divertida. Bé, jo us vull presentar la COP d'Activitat Física i Esport, una mica aquest és el nostre eslògan, el nostre símbol. Però a través d'aquest eslògan crec que és molt il·lustratiu del que som, del que ens sentim. Junts fem camí. Ara veurem com us explicaré el significat d'aquesta frase. Crec que realment copsa molt bé el que som. I per mi és... Vindria, cadascú pot fer la seva interpretació, per mi vindria a ser la força individual aplicada a un col·lectiu que es multiplica. Que anava per aquí la meva interpretació, vosaltres en podeu fer el que vulgueu. Llavors, nosaltres qui som? Som una comunitat de pràctiques que va néixer fa 3 anys, som relativament nous, però crec que hem arribat a un nivell de consolidació i maduració aquest últim any força elevat, acceptable. Som un grup petit, que no som cap grup gran com els que poden ser els altres, potser això ens ajuda, som un grup petit, molt heterogeni, som de moltes procedències, de disciplines esportives, d'àmbits diferents, d'entrenament, venim de l'educació, venim de la salut, venim de la gestió, i això ens fa que siguem realment un grup molt variat, molt ric, i que en podem treure molt profit. Som un grup que coneixem molt bé amb el que treballem, estem molt, molt implicats, ens identifiquem, sabem que l'esport és una eina realment molt útil a nivell de reinserció, a nivell de motivar la població amb la que treballem i coneixem molt bé els seus beneficis. Fa molt que ens hi dediquem, estem formats i ens agrada el que fem. Llavors, però això ens és molt fàcil dur a terme la nostra feina. Som gent amb inquietud, iniciativa, som creatius i no tenim por a la situació que estem vivint actualment. Segurament aquest any és l'any que dels anys que hem fet més, hem realitzat més activitats, hem fet jocs olímpics penitenciaris, han sigut igual a nivell menys espectaculars, però hem fet el mateix o més que fa 4 anys, i més que fa 8 anys, i més que els anys anteriors. És a dir, que de moment... Per què no tenim por? No tenim por perquè jo crec que el que ens identifica a nosaltres bastant bé és que creiem en el que fem. I estem allà perquè volem. Sabem que la nostra activitat és una eina molt important a l'hora de rehabilitar, de reinsertar, de portes en fora i portes a dins. Aquest any hem tingut la jornada, que la jornada va estar molt bé, ens va il·lustrar un teòleg, el Francesc Torralba, ens va parlar de l'esport com a cohesió social. I fem un paper dins de la presó, per mi, doncs molt important. Sense esport, això pots parlar a qualsevol, presó, que d'on està el monitor de deporte, si dos dies seguits no hi vas. Això ve a dir una mica la feina que portem a terme, jo crec que és molt, molt important. I això la convivència, no només perquè estiguin tranquils i relaxats, sinó veure jugar un partit de futbol, veure jugar a un àrab, un romanès, un sud-americà i un georgià sense que s'estiguin matant, jo crec que això és impensable. Hi ha dies que tu et sents allà, t'assentes i veus el que està passant, jo crec que la gent al·lucinaria. Jo crec que aquesta eina que tenim nosaltres no la té ningú. O en podem treure molt profit. No som aquí, no som ni els ningús, ni... Però crec que són molt importants. I relacionant-ho amb el tema de la COP ens dona encara molt més valor i ens fa millors professionals, és el que veurem ara. Seguim. Què ens ha portat la COP? El que us volia transmetre. Per què estar dins d'una COP? Per què muntar-la? Per què fer l'esforç? Tot el que venia amb anterioritat
realment ens dona, en el que ens està portant, és una cohesió de grup. El que ha parlat el Virginio abans, de quan va arribar a l'Alzina i se sentia sol, jo crec que això ho hem sentit tots, o almenys ho vaig sentir. Fa 7 anys vaig començar a Brians i realment et sent sol. Passen les setmanes, passen els mesos i dius, hòstia, jo què faig aquí? Sóc el monitor d'esport, fem esport, però no saps on t'has ficat realment. Ningú t'ajuda, ningú diu com has de treballar dins de la mateixa presó. Després no saps, potser no saps què estan fent a les altres presons. No saps ni com es diuen, no saps quines cares tenen. I això, la comunitat realment ens ha donat una cohesió de grup. Sabem qui som, posem cares a la gent, sabem com treballem i anem tots en la mateixa direcció. El que està més endavant. Solidaritat. Quan et sents sol, els problemes et penses que només et passen a tu els problemes. Però tota aquesta problemàtica dins una comunitat es pot posar en comú. Només reunint-te i explicant el que et passa, segurament a l'altre li passa el mateix. Només sabent que a un altre li passa el mateix que tu, doncs bueno, ja estàs més tranquil, no? I no et penses que això només va amb tu. Pots posar en comú moltes problemàtiques i buscar-hi solucions, o almenys ser escoltats. Això és la solidaritat, cohesió de grup, l'aprenentatge. Entre uns aprenent dels altres, què fan, com treballen. A més de que nosaltres ens fem autoformació, fem cursos, ho lliguem amb productes, és a dir, que aprofitem el seu heterogenis, el que he dit abans, per impartir cursos del que cadascú domina, perquè cadascú domina d'una matèria diferent, com he dit abans. I això, el que és molt important, o crec que ens fa tirar endavant, és el que hem aconseguit, aquest sentiment de pertany a un grup. Ja no estem sols, sinó anem junts. I això és una seguretat i autoestima. Una de les coses que ells han dit que no els havia funcionat, de les coses que ho he apuntat, és que esperaven que potser hi hagués algun càrrec intermig o hi hagués algú que els reconegués la seva feina. Segurament nosaltres amb la comunitat de pràctiques, amb la COP, ho hem aconseguit. Ja no estem sols, i junts fem camí. Estem acompanyats i treballem en comú. Entre nosaltres sabem que som importants. Però fins ara potser ens feia falta aquesta comunitat de pràctiques per saber-ho i dir-nos-ho. I no esperem que vingui ningú de fora perquè ningú vindrà. Llavors entre nosaltres realment ens sentim ben agrupats. I ja penso... Per acabar... Per acabar encara no. Aquesta una altra. Com funcionem? Molt fàcil, som un grup d'entusiastes. Formem part... hi ha un monitor, hi ha un tècnic de cada presó. O sigui, cada presó està representada. Ens veiem reunions presencials. Ells també han dit que potser els ha faltat més reunions presencials. Nosaltres les fem, cada 3 mesos, un cop al trimestre ens reunim. Això és molt important. Sí, és molt important. És on posem, ens veiem i posem les coses sobre la taula. L'E-Catalunya, que dèiem que no estaven acostumats a utilitzar l'E-Catalunya. Nosaltres pensem al contrari, l'E-Catalunya no ens serveix de gaire cosa. Això ja ho hem parlat. No? Però l'E-Catalunya, hem arribat a la conclusió que no l'utilitzem nosaltres. Pues, si no l'utilitzem, pues, una mica l'hem deixat a part. Però utilitzem altres vies. Twitters, Facebooks, Gmails, Hotmails, utilitzem altres vies. És un altre tema, la de Catalunya. Però la reunió presencial la fem, que és molt important. Ara tenim aquest mes, ja preparem tot el 2013. Cursos de formació que els fem nosaltres mateixos, aprofitant el que he dit abans, aprofitant que som de diferents procedències i lligant-ho amb els productes. I la jornada anual, fer una jornada al mes de juny, que jo crec que aquí hem aconseguit fer un punt de trobada molt important de tots els tècnics esportius de les presons de Catalunya, ex-tècnics esportius i gent vinculada al món de l'esport. I és una jornada molt xula i hem pogut participar a gent bastant important. Ens sentim molt orgullosos d'aquest dia. I res més, l'impacte és evident per a la institució. Creiem. Som un col·lectiu encara més implicat, si encara ho podem ser més, el que dèiem abans, som més implicat, amb més autoestima perquè ens sentim arropats, ja no estem sols. Més que el reconeixement, és el coneixement del que s'interessa pel que fem, coneixement, reconeixement, ja més o menys el tenim entre nosaltres i som millors professionals i d'això no se'n beneficia els esportistes. I això és una mica la cop d'activitat física i esport. Gràcies. Us deixo amb la Sònia. Se'n sent directament a la Sònia. Vale. Gràcies. Ja s'ho regi amb més. Jo crec que Sandra, trobaràs que aquesta comunitat és autèntica igual que la... No sé per què, potser que sigui... que són pocs, potser que tinguin aquella necessitat més d'identitat. Ja, és clar.
Jo crec que és no una sé, plana, no sé, però jo crec que ve per aquí el tema, perquè de vegades en aquest, la que hem escoltat abans, no es parlen del debat, no acaben de sortir per aquí, i ningú da un duro per vosotros. Somos pobres. Tot el contrari, hem tingut que recordar a vosaltres per dir, sí, és veritat, aquí podien identificar comunitat de mena, d'aquelles que són autèntiques, de pràctica, de necessitat. Continuem, això està tot, no, després fent el debat, perquè si no la Sònia també ha de marxar. Bueno, doncs moltes coses de les que ha dit el Jordi són bastant comunes també als monitors artístics. De fet, sembla que s'hagin repetit i cadascú fent la seva independentment, tot i que hem estat en contacte allà, a veure què... Me l'has enviat tu primer i vaig sortir. Ah, doncs... Bé, els monitors artístics en realitat són monitors de formació ocupacional no reglada. Què vol dir això? Que formem. Que formem no tant en coneixements, que també, sinó més aviat en hàbits, en responsabilitat, en bueno, tota la percepció d'una persona que té l'autoestima, millorar com a individu. I som dels grups, també com ells, que més intervenció fa amb els interns. És com el que deia, no? Ui, sembla que no hi siguem, tot es revoluciona. Bueno, perquè tenim molta gent, movem molta gent i fem molta intervenció. Potser una de les coses que deien abans, nosaltres potser el reconeixement, com que ja normalment no el tenim, doncs tampoc ens importa. Tot i que és molt interessant tenir-lo, no? Però com que ja partíem de la base de... Pues molt bé, no? Funcionem bastant semblant a ells. Les reunions presencials són les més importants. Nosaltres som com una assemblea, tot es posa en comú, tot es decideix en comú. Jo, per exemple, sóc la mera gestora, no... Cadascú posa les seves idees i es debaten, fem projectes d'idees, ens diguem les tasques, ens responsabilitzem i fem projectes que ens interessin molt com a col·lectiu. També com pot ajudar els nostres alumnes, els interns, per millorar la pràctica de dia a dia. No? També és important la percepció externa, això que us deia, no? Perquè sempre a mi m'han dit, ah, mira, este los lúdico inútiles. O... Hi ha hagut directors que ens han presentat com el monitor d'esplai. I clar, dius, bueno, potser també caldria posar les coses al seu puesto, no? Això us he dit, som monitors de formació ocupacional no reglada, que funcionem potser més com a ofici, però la nostra intenció és elevar l'art a la que... O sigui, les nostres activitats, elevar-la a l'art, que és d'on veniu. Doncs per què? Ja us ho he dit una mica. Per millorar el nostre dia a dia, per donar-li la importància que té, per obtenir el reconeixement. Tot i que us he dit que no ens interessa, també està bé que ens deixin de dir aquestes coses, no? No cal ni una cosa ni l'altra. I això, sobretot generar projectes que ajudin els interns, que són al final els nostres usuaris principals, i que es millorin tant en la seva autoestima, en la seva realització personal, com hàbits que els puguin ajudar en el dia a dia a la vida en llibertat. Perquè potser accedir a la cultura no hi haurien accedit mai, però potser perquè no ho sabien, potser no sabien que podia ser agradable, divertit, interessant. Saps? Una mica... I després això de tenir la il·lusió de ser millors professionals. Clar, llavors, dius, quan presenten el projecte pot ser com una escala, no es pot veure molt, molt costa molt, implica esforç. Però quan arribes a dalt, doncs hi ha unes vistes genials, és el que dèiem. Tot el que hem demostrat que valem, que la nostra feina és important, que nosaltres som molt bons professionals i que tot i estar cadascú en el seu taller allà arraconat, doncs valem bastant, no? I fins i tot els models més arrelats, tant d'administració com els que podem tenir cada una dintre nostra, no? Com és com quan aprens a conduir, una mania que se't queda i sembla que s'hagi de repetir sempre. Però això no vol dir que fent-ho d'una altra manera puguem millorar. Llavors, doncs, fins i tot aquí al Partenon no s'ha sigut reforma. Privatitzada. Bueno, i no té res a veure amb la crisi grega, eh? Com ho fem? Doncs amb molta energia, moltes ganes, la unió, la cohesió del grup, és el que ens deia el Jordi, presa decisions tots junts,
moltes pluges d'idees, contactar amb molt bons professionals, amb gent que ens pugui aportar molta, molta informació, molta energia, moltes ganes. I bueno, això, i molt, sobretot això, el que he subratllat amb negreta, moltes ganes. I aquí ens convertim en supermonitors. Què no volem? Doncs això, ser passius, quedar-nos aïllats cada un al nostre taller, perquè antigament doncs, cadascú estava allà i no sabies ni qui treballava a un altre centre. Potser fèiem una reunió, però eren d'aquestes... Doncs a mi un dia em va passar que em faltava un cable, coses així transcendents. I doncs ja, bueno, ja us he explicat una mica que els interns tinguin eines i que ens reconeguin. Que sembla una lluita contra los gigantes, no? Però hi guanyem molta satisfacció, tant personal com a col·lectiu, fer una formació de més qualitat, la satisfacció d'ells també, perquè dels manuals que hem fet molts s'han implementat a les classes i han sortit molt reforçats, ens han demanat tornar-ho a fer. De fet, n'hi ha hagut un, per exemple, per dir-vos algun, el manual, hem fet un manual de reciclatge creatiu i clar, a més també ens hem donat eines perquè coneguin el reciclatge i l'implementin en el seu medi més proper, en el seu entorn més proper quan surtin. I de fet diuen, ah, doncs jo aquesta activitat la farem als meus fills perquè el material el tinc a casa, quan aquests dies, els dies de lluvia, saps? I alguns exemples, n'hi ha molts, però per no fer-ho molt llarg, doncs vam fer, l'any passat, vam fer un projecte que es deia Aprenentatge Creatiu mitjançant el joc i la llorina. Aquest projecte també s'ha lligat amb el d'aquest any, que és Outside, que és donar a conèixer totes les coses que fem fora. Que vam començar amb una exposició de CEFE, a banda d'un projecte escrit, que a més també ens han dit des d'altres administracions, des d'administracions locals, que no hi hauria gaire teoria ni gaire res de tot això del joc. I també l'estan implementant en poder, algun ajuntament, en ludoteques i altres llocs. Vam començar també amb l'exposició al CEFE, que és dels jocs i joguines que hem fet als centres, de tots els tallers, aprofitant la vinentesa, vam fer una exposició. Però lligant-ho amb aquest projecte d'aquest any nou, doncs l'hem portat al Museu del Joguet de Catalunya. De fet, ja s'acaba l'exposició, vam fer ponències, vam sortir a la Vanguardia, bueno, va tenir doncs, això que us deia, que és l'outside d'aquest any i part de l'any que ve. Us pensareu que un museu potser del joguet és un dels millors museus del joguet de tot l'estat i també de part d'Europa. I aconseguir exposicions així és molt complicat perquè tenen un projecte de 2 anys vista, o sigui que sembla poca cosa, però és un treball de molt d'esforç. Un altre és aquest que us deia de reciclatge. Doncs amb aquest hem aconseguit, entre altres coses, participar en una fira internacional de reciclatge, sortir de l'àmbit de les presons. És una fira d'artesans que es porta arreu d'Europa, es diu Drapart, que també participa fent conferències, fent fires, fent projectes de vídeo, el català que està a la biblioteca que l'he portat. I a més d'aquest projecte s'han creat nous tallers, o sigui que vol dir que tenim més usuaris als que atendre. Un d'ells és el de Quatre Camins, que bueno, és on t'estic jo, però bueno, que jo tinc 20 persones apuntades 2 dies a la setmana. Vull dir que amb tot això estem intervenint també a l'administració, a la nostra organització. A banda de sortir a fora, de fer tot això que us he explicat, també l'organització se n'estava beneficiant. I al final doncs es farà la llum. Què vol dir? Doncs que arribarem a aconseguir tots aquestes fites que ens hem procurat. I moltes gràcies. Molt bé, gràcies. Passa a la següent, no sé si... No, ja no, ja cap més. Sí. Sí. No acaba aquí perquè tenim una sorpresa. Aquestes són... Pues hauries de posar-te allà. Jo té una entrada. Ja. Jesús, el micro, si pots. Sí. Ja,
Lo que pasa es que esto es imprevisto, ¿eh? No estaba previsto. Esto no estaba previsto. La semana pasada, fue un par de semanas, en la inauguración de la jornada del grupo del NONO, que son mediadores de justicia juvenil, va a haber un inici inesperat en el que hi havia una mena d'element disruptiu totalment, no és cap cosa agressiva, un ram, com ho veieu allà, de la vida humana, la vida humana. Però és la primera vegada que tenim aquí una inauguració que tenim un ram. Això no només podia ser vinculat a alguna cosa que està relacionada amb el coneixement, amb la compartició, amb aquella voluntat de... I no sé ben bé quina és la raó, però aquí el meu, jo dic, això ha d'estar present quan parlem de comunitat que troben el sentit en el que fan i aquesta, això ho mostra, això no s'improvisa, no és un regal que... Entonces, a què responia? Si tu haguessis de fer una reflexió ara més profunda, no la part formal, la part formal que jo he dit lo comprava i lo compro, o jo he dit lo he hecho el mogui, a què respon tot això? Lo inesperado es que no se fa alguna cosa... que lo natural, dígase la natura, es impresionar tanto, ¿no? La idea fue de... Si no, no queda vista. La idea simplemente es, como Jesús ha dicho, somos de la comunidad de mediadores de justicia juvenil, del ámbito penal. Entonces, tenemos un proyecto que es de duración de 2 años y el objetivo esencial es analizar nuestra práctica cotidiana, o sea, el día a día, bajo la óptica de este espacio, ¿no? Entonces, la idea que yo tuve, pero fue una idea simplemente, estamos a primer año, o sea, que hicimos la jornada del primer año, y la idea como agradecimiento al grupo de que estamos trabajando esto, de las mediadoras, de traerle un regalo. Y el regalo fue traer dos ramitas, que venía a significar que, como nuestro objetivo es analizar nuestra práctica, pues traje un espejo en el que estaban los nombres de las diferentes componentes de la comunidad, y después había dos ramitas que significaban dos árboles, en el sentido que lo que pretendíamos no es que nuestra práctica, o sea, nuestro programa, se estaba haciendo mal, sino los dos árboles eran exactamente iguales. Lo único que alguno tenía, el que era el del producto final, que será de aquí a 2 años, tenía algún fruto más. Con la idea exclusiva de que lo que pretendemos es, no estamos diciendo que lo estamos haciendo mal metodológicamente, pero sí que podemos mejorar, ¿no? Sí que el mismo árbol, sí que el mismo programa, que será otro, que es el mismo, que tendrá otro fruto. Y inesperadamente, pues, impactó mucho. Fue como traer simplemente un trocito de naturaleza para decir, mira, en agradecimiento al grupo a la comunidad, ¿no? Y ese es con este símbolo, ¿no? Que Wenger en su día dijo... Lo que pasa es que impactó este grupo que fueran en la sala de... Yo veía a Wenger, digo, esto no está... Yo sé que tú no has leído a Wenger, yo tampoco, pero lo citamos así un poco. Porque... Pero sí que es verdad que él habla de cuidar, cultivar, y te digo, pues aquí está el fruto del cultivo, no puede ser otro que esto, una comunidad que ha iniciado el tema y manifiesta justo el trabajo hecho a través de un cultivo que era, ahí solo se ve un trozo, que seguía por todo el salón de actos, se ramificaba, en la mesa había otro, y en el espejo había también una frase que reflejaba. Yo digo, mira, si tuviéramos que definir el tema en una imagen, esta sería la imagen de eso pasará a los anales de las comunidades de práctica en la administración pública, eso ya será el símbolo. No me quiero entender por aquí. Pero sí, yo creo que hay más comunidades de este tipo, pero si pudiéramos hacer una clasificación, yo mira, pues, estarían bien representadas con comunidades, comunidad artística, monitores deportivos y grupos de que se van relevando, pero en este caso el de mediadores de penales de justicia juvenil podría ser perfectamente. Santos, ¿tú quieres alguna cosa?
Yo me he quedado con ganas de hablar la otra sesión, ahora ya no me vas a parar. Bueno, yo quería empezar por, bueno, menos mal que aparecieron los mediadores, porque a mí me falta una comunidad ortodoxa como yo las considero. Hasta aquí, perfecto. La que no conocía yo es la de deportes, porque claro, es posterior a cuando yo hice mi trabajo de tesis doctoral. Pero bueno, quería comenzar por esto que hablábamos antes, ¿no? De lo de la... El factor de éxito para mí más evidente de una comunidad de práctica funcione es la necesidad, siempre lo digo, repito más que el ajo, pero es que es así. Sin una necesidad clara, una comunidad de práctica no funcionará. A partir de ahí puede haber una necesidad clara y que haya otros factores que no propicien ese funcionamiento, que podría quizás ser el caso justo que hemos visto de los psicólogos, que yo creo que sí que había necesidad clara, que había un grupo de que vosotros llamáis entusiastas y tal, que podía haber progresado más. También decía JM que bueno, que no era, no consideraba que fuera, no fuera una comunidad de fracaso, sino que habían tenido su periodo de funcionamiento, pero que luego no había de más. Que de eso también podíamos hablar, de qué pasa cuando las comunidades no progresan más. Ahí, eso es otro tema que ahora luego recuperaré. Pero volviendo al tema de la necesidad, pero por ejemplo decía, en el caso de la comunidad de maestros, es que quizá no vamos a acertar el tema. Bueno, es que cuando hay una necesidad clara no hay que acertar ningún tema. Es que la necesidad está ahí, surge y la comunidad a partir de ahí se pone en marcha. O sea, el caso de las comunidades de deportes, es decir, me sentía solo, no sabía qué hacer en las otras presiones, necesitaba saber qué se estaba haciendo para tener alguna referencia, nadie me decía qué tenía que hacer. Y esa necesidad es tan bestial, dices que llevo aquí 2 meses y aún no sé qué tengo que hacer con los internos. Tendré que buscar qué hacen los demás y tener alguna referencia, y a partir de ahí, pues la cosa fluye sola. Y en el caso de los monitores, por lo que yo sé, pues también es muy similar. Ese es el vínculo, que lo más que evidentemente el sentimiento de pertenencia, el sentimiento de identidad, es que es muchas cosas, eso es una semilla con una fuerza tan brutal que todo es cultivar la comunidad, es que crece sola, no hace ni abonarla ni nada prácticamente. Evidentemente que luego hay que cuidarla. Y que si no hay una alineación clara entre los intereses de la comunidad y el de la organización, si no hay un apoyo claro por parte de los mandos intermedios, como decís vosotros, o de los jefes de departamento de la organización que sea, eso se puede truncar, puede pasar. Pero si hay esta potencia, esas ganas y esa necesidad tan clara, es difícil que le pase. Y volviendo al tema de qué pasa cuando la comunidad se muere, porque las comunidades se mueren. Las comunidades crecen, se desarrollan y mueren como las personas, porque al fin y al cabo están los miembros de la comunidad son personas y están formadas por personas, entonces forman parte de la evolución. Una comunidad de práctica se muere cuando el interés de sus miembros desaparece y no pasa nada. Llegó ese momento en que había un interés o una necesidad muy clara y esa necesidad quedó cubierta, ese interés se vio saciado de alguna manera y no surgen necesidades nuevas, no surgen intereses nuevos y la comunidad simplemente desaparece. Ha cumplido su misión y no pasa nada. No se tiene que ver como algo negativo. Se me ha muerto la comunidad, como dicen, no le he puesto abono, no le he puesto... Plantavid, no pasa nada, se ha muerto, no pasa nada. Lo que a veces también pasa es que esa comunidad evoluciona. Puede evolucionar, como decía Gallardo, que una comunidad de estas de innovación. Bueno, yo tengo mis pequeñas dudas, pero podría pasar. Lo que más que normalmente pasa también es que los intereses también se van disgregando y si la comunidad es suficientemente amplia, puede que esos miembros vayan agrupándose en intereses más concretos y de alguna manera también vayan evolucionando ese sentido. A lo mejor se acaban montando otro tipo de grupos, incluso clubes sociales, y historias diferentes, hay comunidades de muchos tipos, ¿vale? Pero que una comunidad simplemente desaparezca su interés. Otra cuestión es el caso de los grupos de psicólogos, que hubiera otros factores externos que hicieran que esa comunidad muriera de manera forzada o abrupta o digámoslo como queramos. Pero una evolución natural de una comunidad, que una comunidad llegue y ya no evolucione más, tampoco no es ningún problema. Porque si ese interés ha desaparecido, pues ahí qué. Y no me enrollo más. ¿Paso el micro a alguien? Bueno, yo puedo ser. ¿Sí? Yo creo que es
somos pocos, no sé, es que si no, no queda registrado. Ah, no queda grabado. Bueno, yo solamente quería decir que en el tema este de la necesidad, claro, es que lo de la necesidad es muy relativo, ¿sabes? En el sentido de decir, que si no existe una necesidad, bueno, y que en ello existe una necesidad, una motivación. Yo lo que veo es que realmente una comunidad tira adelante cuando hay un grupo de esa comunidad, ¿vale?, que tiene ganas de que eso tire adelante, pase lo que pase. Y yo creo que nuestra comunidad ha sido un ejemplo de eso, la de técnicos de medio abierto, que estoy conforme contigo de que puede evolucionar, o sea, una comunidad muere y desaparece, estoy de acuerdo contigo y tiene toda su evolución. Pero el tema de la necesidad, por ejemplo, en la nuestra, había una necesidad. Nosotros somos técnicos de medio abierto y cada uno está en un territorio, por toda Cataluña. Estamos más solos que la una, si igual que ellos. Lo has estudiado tú, ellos son los de medio abierto. Uno de los cuatro casos que seguiste en el programa compartido fue medio abierto, que ha evolucionado. Y ahora está, y ahora está en transformándose. Bueno, ahora nos hemos transformado en algo que yo creo que es muy importante. Otra cosa es que los líderes, los que la dirección general, que es la que tiene que tomar el relevo de lo que los entusiastas han hecho, lo coja. Es decir, nuestra comunidad ha ido avanzando en la medida que ha habido un grupo de gente que tenía ganas de seguir porque había una serie de necesidades reales, que era trabajar sobre todo en material, pero necesidades que lo veía ese grupo. Pero es que no, pero somos 120 y aunque todos veían esa necesidad, no han participado, ¿qué diríamos? ¿Un 30%? ¿O menos? Sí. Pero pues tenemos que aprender que en las comunidades no participa siempre todo el mundo. En una comunidad de 120 miembros, lo normal es que participe un 5, como mucho un 10%, y eso es considerado una altísima participación. Los lurkers tienen muchísimo valor, observan, ven y aprenden, que es la finalidad última y más importante de una comunidad, que sus miembros aprendan, participen o no. Pero su papel en ese sentido es muy importante. Y que haya los que vosotros llamáis entusiastas, un núcleo duro de la comunidad, que son los que activamente funcionan, es naturalísimo. Es que nunca encontrarás una comunidad que los 120 miembros participen, ni los 80, ni los 40. Si te participan los 15, ya lo puedes dar por éxito superior. Es que es así. ¿Por qué? Porque es una actitud propia de un miembro de comunidad. Cada uno adopta un rol, y hay el rol de los activos y hay el rol de los pasivos, que son mayoría, en mayoría a los activos. Pero es que tú, si formas parte de una comunidad o de una red tuya en Facebook, por ejemplo, pues igual tú eres el que está todo el día diciendo qué está pensando y qué está haciendo y qué a no sé qué, y igual eres de los que pasas y ves lo que hacen los demás y no dices nada. Ya, pero te estoy hablando de una necesidad para crecer profesionalmente, que en teoría en tipos de profesiones como las nuestras ha de existir esa pasión. Yo no digo que todos tengan el mismo grado de activación y de entusiasmo, no, al menos todos el mínimo ganas de hacer cosas para que su trabajo sea mejor, divertirse y crecer profesionalmente, es lo que a mí me alucina de ellos. Por eso he venido aquí, porque sé que son tienen ganas de hacer cosas, y esto es lo que nos hace falta. O sea, el conocimiento informal es el que necesitamos transmitir, y la única forma de transmitir es conectándonos con otros, ayudándonos y colaborándonos y creciendo y haciendo y socializando los materiales que tenemos, el conocimiento que tenemos, las habilidades que cada uno desarrolla, que tenemos más. Y claro, eso nos haría mejores como personas en general y a nivel profesional también. Y además, en este tipo, o sea, yo a la otra de psicólogos de prisiones, que bueno, conozco algunos y sé cómo un poco ha ido la experiencia, así un poco indirectamente, todas esas dificultades que a mí me contaban, que somos las que hemos tenido también nosotros y otros grupos, según qué tipos de profesiones, sinceramente lo siento, pero no lo acabo de entender que exista. Y entonces ellos, los lúdico inútiles, ¿no?, que para mí son uno de los que hacen mayor contención, porque ocupan a la gente, lo cual es importante, bueno, pues tienen estas ganas. Yo no sé si es porque la mayoría de los que sois más joven, no lo sé, yo no sé si es la edad. No lo sé, pero es que me encanta, me se contagia, y lo que no entiendo es que esto, no, bueno, no sé por qué los entusiastas, no, el entusiasmo no es más contagiante, por decirlo de alguna manera, que la pasividad. No sé por qué, y ya no estamos hablando de momentos de crisis, que creo que en momentos de crisis es cuando más entusiasmo hemos de generar para sobrevivir a nivel de salud mental, Bueno, esto es como en la vida, ¿no? No vas a pretender que todo el mundo actúe como tú. Entonces, si tú tienes ganas, ya está. Y si hay 4 o 5 que tienen ganas, pues mejor. Si los demás no tienen ganas, eso no te tiene que impedir hacer las cosas. Con que las tengas
un grupo que sabes con el que puedes contar, pues ya está, que es mucho, es lo que ella dice, ya es mucho. Y luego, ay, ¿qué más quería decir de decías de la... Necesidades. No es de la juventud, pero también hay gente que lleva muchos años que está en la plataforma. No, mira, no, sí, no, sí. No, ya, ya. Y gracias, por la juventud. Una pregunta, Sonia, ¿cuántos sois vosotros? 60, bueno, ahora unos pocos menos, 50 y algo. ¿Y cuántos implicas tú como el núcleo duro de la comunidad? Lo que pasa es que, por ejemplo, en las jornadas, cuando hacemos la jornada anual, viene muchísima gente. A lo mejor de los que no vienen, entre 5 o 6. O sea que... Bueno, pero que siempre que en verdad les interesa. Ah, los que nos reunimos. Unas 7, 8 personas. Sí, 6, 7 por ahí. Luego alguno más participa en la plataforma. Pero eso es lo que quería decir, que en las jornadas viene mogollón de gente, casi vienen todos y se lo pasan bien. Y luego ves que esos días después hay un montón de participación en la plataforma que te van diciendo, pues vamos a hacer, vamos a hacer. Pero el día a día también nos lleva a ese tipo de pasividad. Obligaciones. Nuestros grupos no hay ordenadores para todos, no es como archivos o bibliotecas tienen ordenador para cada uno. No puedes estar ahí. No, pero si no, lo de actividad no lo hablo pues así. No, pero también. Por ejemplo, que si tú generas un material, aunque los otros compañeros lo utilicen el día a día, aunque no estén ahí para crearlo, que estaría bien también, vale, pero no, que ya entiendo. Pero el hecho de que se utilice todo ese material y se ponga en marcha, ya que se ha generado, eso para mí. Ya es participar de forma indirecta en ser activo, ¿no? Sí, pero sí van participando, ¿eh? Porque de arte terapia hicimos un manual y han hecho en 3 o 4 prisiones gente que no era de los entusiastas que venían a las reuniones. De otro manual también ha trabajado gente que lo mismo. Lo van utilizando cuando tienen necesidad de eso, pues vamos a hacer esto. Lo tienen allí. Eso está bien. Está en un cambio de mi comunidad el problema de arte. Parece que ya... Todo el mundo lo sabe todo y ya nadie puede aportar. Y es triste este posicionamiento. Es decir, ¿cómo puedes pensar que ya lo sabes todo en la vida? Es triste porque te quedas muy, muy vacío. Porque siempre es bueno tener la opción de. Era esa necesidad. El concepto de necesidad de cada uno. Fer una introducción ya, una per protector y ya acabemos porque ya está por la vida. Sí, perdona. Seguirem aquestes dues coses. El que estic tu molt important. Avui es parava sobre aquest tema i és molt interessant. Però abans, l'altre, el que ens caracteritza suposo que és, deies que som entusiastes, tal, una mica ràpid, eh? La majoria de nosaltres és el nostre estil de vida, és l'activitat, l'activitat física, i amb el que treballem és amb el que estem fent, ens aixequem, fem cada dia. Per nosaltres és algo natural i normal i no ens és cap esforç, no? I evidentment estem pagats a final de mes perquè hem de viure. Però va inclòs amb nosaltres, el tema d'educació i l'esport. L'altre, també potser nosaltres som un grup petit, no som, actualment, a més de les retallades, el nostre tècnic esportiu són 20 i pico. ¿Vale? Llavors, cada any hi ha un representant de cada centre. Cada any intentem fer canvis. I totes les reunions presencials, cada reunió presencial és en un centre diferent. És a dir que, activament o passivament, hi ha molta implicació de tothom. Perquè reunions a tots els centres, la gent va canviant, el moderador ha canviat, jo soc nou d'aquest any, i sí que hi ha gent més activa, gent més passiva, però són poca gent i tothom està molt a prop d'aquest col·lectiu. I a la jornada anual que fem ve tothom. I més, és una jornada molt bonica i molt ben estructurada i la gent realment s'ho passa bé i aprèn. És a dir que, no sé, som peculiarsos també. No? Un minut, no, i un minut. I l'últim que deies, jo estic en un moment, jo soc l'emoderador, llavors a mi em preocupa la meva comunitat de pràctiques i el que deies totes les necessitats. Jo estic veient ara que potser hem tractat temes bastant importants al nostre dia a dia, ja els hem tractat. Llavors, de cara a l'any que ve, jo m'estic preguntant, jo no vull que mori. O és natural que mori? No és natural que mori? Té que evolucionar? No? Jo sóc preguntes que em començo a fer. Suposo que el meu grup d'entusiastes no se'l fa, perquè fins que no quedem ells no es preocupen, no? Però jo sóc el moderador i em començo a preguntar. I és molt interessant això, a veure evolucionem. Serà un fracàs si decidim acabar-ho? No. I treure aquest tema, jo el considero molt important. Per a mi, la dificultat més gran del nostre cas, més que la participació, que a mi és un aspecte que no em preocupa, perquè jo penso que es poden buscar fórmules perquè la gent participi. Nosaltres, com vam per a 2 anys d'educació,
una de las fórmulas que ha ido bien es que participe todo el colectivo, aparte de este tanto por ciento que tú decías, es que la formación, que es permanente cada año, se haga de cara a lo que estamos haciendo también. Lo que cuesta más, en nuestro caso, por supuesto, y sin querer generalizarlo, es que nuestro objetivo es, que es el lema que le estamos dando, ¿no? La comunidad como Mirai, de la nuestra faena. Y realmente lo que cuesta más es que te deje que seas un Mirai. ¿En qué sentido? En que realmente tú dejes, lo nuestro cotidiano son las entrevistas, que dejes que cómo estás haciendo ese trabajo, porque objetivamente es de ahí donde sacamos los datos, aparte de que hemos creado una encuesta. Concretamente hemos comprado, por ejemplo, para grabar, y por ahora solo ha habido dos personas que se han dejado grabar. Entonces, la preocupación, lo que cuesta más es ese dejarse mirar que no la participación de todos los colectivos. Bueno, yo volia dir, una mica per animar la Sara, saps que no res de dir, que encara que nosaltres només participin 10 o 15 persones al grup, hem sigut la comunitat que ens ha fet la particularitat que cada any hem canviat de moderador. Hem viscut 6 anys fins ara. Hem tingut 5 moderadors diferents i crec que cadascú ens ha donat una línia molt diferent a cada un dels productes. I això crec que la comunitat sigui una comunitat molt oberta i que el resta del col·lectiu, encara que tot aquest voluntari col·lectiu passiu, s'hagi pogut identificar molt amb el col·lectiu de la nostra comunitat. La de Medi Obert. Hem d'acabar aquí perquè ja estan esperant a la sala d'actes, sabem que ballar, sisplau.